Epa i epa, què és el que passa un altre cop? Benvinguts a la puta decadència. Un dels precursors de YouTube, amb vengamonjas, amb un humor de psicòpata ultra mega bizarro, i podríem dir que és mocatriz, perquè és modelo, cantante i actriz. Avui tenim a Xavi Daura! Ell què és? ¡Ojo, ojo! Ojo! My God! Tot bé, guapo? Què passa? Molt bé. Posis còmode, posis còmode. Epa! Epa! Salut! Aquí tinc la meva copa. Sempre preparada. Salut. Salut, internautes. Sempre operativa. Internautes. Bueno, no sé si tens pensat què passarà o no. No tinc pensat res. Perfecte. Així no hi ha decepcions. Així no hi ha decepcions. amb la ment 100. T'ha agradat la presentació o no? M'ha agradat, sí, clar. Sí, has dit precursor de YouTube, no? Home... Que és com... Bueno, a veure... Molt abans que la peu? Sí, molt abans que què? Que la peu game, tio, que el nostre grup. Ah, vale. Saps alguna cosa del nostre grup o no? Algú m'ha arribat, però no, si em fas un examen el suspenc. Aviam, això no pot ser, Gudi. Acabem de començar la puta entrevista, tio. L'entrevistat és ell, no ets tu. Podem deixar de parlar de nosaltres, de tu, sisplau. Clar, home. He vingut aquí, sóc el policia del ritme, vale? Epa! Epa! Increïble. Hi ha una Estic aquí perquè això sigui una mica més dinàmic, Hi ha una dinàmica de documents, no? Hi ha una dinàmica de documents, exacte. I tu seràs la persona avantatjada, vale? Perquè cada d'aquests infringeix certes normes. Una és no parlar del tamany de la seva polla, que ja et dic jo que és gran, vale? Perquè tendeix a sortir del tema, això ja ho anul·lem. Quan tu facis una pregunta, ha d'estar més temps responent al convidat que tu la teva pròpia pregunta, vale? Perquè si no això és una mica de drama. I les encalletes aquestes de Ui. les intentem mantenir sota mínim, vale? Ja ben agafat, No, Llavors, estic pillat pels dos, t'ho dic. primera amonestació, Hòstia, ja cau. que va en sèrio els documents, Ah, però que van aquí a la pell directament. Sí, home. Joder. No hi ha manera... Targeta groga, vale? Acumulació de grogues fan una vermella. Vermella significa que el nostre convidat té el plaer de donar-li un cop de puny al nostre presentador. No, però amb de boxeo, Bueno. No, directe no. Vale, però trauràs les ulleres. Home, clar. Ah, vale. Les Però fa Fins aquí el gràcia, policia. No, sí, Em sap greu. Però això és el que t'estava dient. Digue'm. A quin any veu començar a YouTube? El 2006, l'any que va començar l'Hormiguero, què et sembla? 18 anys, que és una persona que ja pot votar. Mira, per lo que han de votar ara, tranqui. No, per 18 anys és una bogeria. Sí. Llavors no hi havia ningú. O sigui, No, en YouTube. no, de fet nosaltres penjàvem els vídeos a YouTube com a forma de distribució entre els nostres amics. No pensàvem que podria haver-hi un públic fora dels nostres amics. O sigui, no esperàveu Nosaltres era un WeTransfer. Clar, no esperàveu cap mena de feedback, simplement era per col·legues Sí. i per vosaltres. De fet, quan va començar a haver-hi comentaris de gent que no coneixíem, va ser com un upgrade bastant heavy. Perquè al principi de tot es comptava un munt els dislikes. Ah, crec que no hi havia dislikes al principi. Que no hi havia ni likes ni dislikes. No hi havia res. Al principi nostre, clar, això ens motivava. Com més dislikes, més miedo traurem. Nosaltres vam anar una vegada al canal de YouTube de l'Eulogio, que ho petava molt en aquell moment, i vam aconseguir fer el vídeo amb més dislikes d'aquell canal. Va ser com la nostra medalla. El propi l'Eulogio crec que es va espantar una mica. No, això és una xapeta per marcar-se del que vaig passar la guerra del Vietnam. Home, sí. El vídeo realment era bastant dolent. Pues encara millor, saps? Encara millor. Crec que era una hora de pura merda. Neta, tio, m'he oblidat de lo que et volia dir. Cuidado que ve un altre argument, que s'aprova un altre argument. Sí, tio, va, tio, no pot ser. Hi ha un altre argument. Ja tornem a ser, ja tornem a estar aquí. No, Em veureu, pel que té pinta, em veureu molt sovint aquí. Segon gomet. Li posem un verd que compta menys que un groc o un altre? Vale, un verd, que aquest no hi havia per tant. No, verd és bo. No. Verd, dos verds és un groc. Llavors, si tens un altre verd ja seran dos grocs, que és un vermell i ja que toca Verd una és bo. torta. Això vol dir que gomet, però bueno,
Però ni tan mal. Acabarem O tot... blau, el vols blau o què? No, blau no No ens liem, no ens liem. Vale, pues res, ja, veu. Joder, acabarem tot el pechito ple de Clar, clar. ¿Portaré la bandera gay al final o no? Com va sorgir el de Venga Monjas? Bueno, doncs això, no teníem gran cosa a fer. Però sou col·legues de tota la vida? Sí, bueno, som col·legues des de finals de l'ESO, seria. Vale, o sigui, veu fer la o sigui... Sí, vam estudiar junts i tal. Sí, batxillerat, sí. I llavors allà hi havia molta conya. Jo feia curtmetratges i a l'Esteban li agradava molt fer el pallasso, li agradava molt el món de les belles arts. De fet, després va anar a estudiar... A qui? A tu? A l'Esteban. A l'Esteban. A mi m'agradava el món del cine. Llavors anàvem fent tonteries junts, perquè Ja, teníem... però ell era el que feia la brometa a la classe i tu el que reies i l'apoyaves a mort, no? Exacte. Però ell era el que l'expulsaven i tu no. Pues crec que la dinàmica ha sigut aquesta sempre. Sí. Qui, cabrón. Al principi de tot, de fet, l'Esteban, el primer Vengamonjas, em va proposar de gravar-lo. Bueno, va ser idea seva, va ser, se m'ha ocorregut una broma, perquè no la gravem? I li vaig dir, vale, però jo sóc el que grava. I llavors jo no surto. I em va dir, no, però tu surts també. Vale. I jo al principi estava en contra, jo deia, jo no vull sortir a la vull sortir, jo no vull sortir, a mi em fa molta vergonya això. I el tio em deia, però si això no ho veurà ningú. I al final, mira, em va convèncer Què passa això? i així va començar, perquè després vaig dir, hòstia, doncs m'ho he passat bé, vull fer més tonteries d'aquestes. I és això. Però no hi havia cap projecte de res, ni cap pretensió, ni res, o sigui, era com... Bueno, realment era molt passar-s'ho tonto. bé, tio, passar-s'ho bé. Passar-s'ho bé... Ens agradava molt Laura Chanante, llavors emulàvem Laura Chanante. Clar, o sigui, els teus referents... En aquell moment, Laura Chanante i Simpson. No sé. Laura Chanante, Marlo i Claudio, o no? Marlo i Claudio, sí, exacte. Gonyol! No, clar, Exacte. sí. Sí. Clar. Ara ja té molts anys, però... De quin any ets? Jo del 85. Mira que ho hem estat investigant i jo crec que cada matí et despertes i vas a la Viquipèdia i tu la canvies. Jo què va, jo no sé com es fa això. No, és broma. De fet, sempre he sigut una mica picat amb la meva Viquipèdia perquè no surt coses... O sigui, hi ha informació inventada ja. És que la Viquipèdia la pot construir qualsevol persona. Sí, doncs que me la construeixin bé. Deia, posa, el Xavi és molt tímid. I llavors, és molt tímid. Llavors... Però ho ets o no? En alguns moments. A veure, Vengamonjas m'ha servit de teràpia per superar molta timidesa i molta tonteria. I mira, jo crec que ara no em definiria exactament com a tímid, realment, seria fals per part meva. No, bueno, clar, perquè després amb el llarg del temps has hagut d'actuar davant de molta gent i tal, i al final et treus el pànic escènic, clar. Que jo també diria que el pànic escènic sempre perdura, però Xavi Daura és el teu nom. Correcte. No és un àlies. No és el meu nom de tota la vida. Vull dir que no t'has fotut una coraza i has creat com un alter ego, saps? Sí, no, en realitat no. Potser en un moment donat descobreixo que sí i em dóna un brot psicòtic, vés a saber, no sé. Però el meu nom és el meu nom, és el que hi ha. Però perquè bueno, ara ja suposo que no, però vas tenir la teva època De què? d'estupefacients, tio, per dir... Bueno, no creguis, Jo vaig començar a fumar porros amb gairebé 30 anys. En sèrio? Sí. I de fet, hi havia molta... Bueno, clar, ja en aquell moment portàvem uns quasi 10 anys de Vengamonjas. Llavors era com que tothom ens deia, vosaltres sou els que feu contingut de fumetes. Sí, no, totalment. I fumeu porros, llavors feu vídeos... I nosaltres era com, no, nosaltres no hem fumat mai porros. Bueno, l'Esteban potser algun... Però no hi havia com costum ni tal. I llavors era que la gent flipava. I quan vaig començar a fumar porros, veient vídeos de Vengamonjas, entenia tota la... O sigui, deia, hòstia, vale, ara entenc a la penya que es deia això, perquè realment són més divertits. Sí, No, tal qual, sí. No, t'anava a dir que sí, tota la puta raó.
Jo ara mateix fa 9 anys que no fumo, 9 anys. 9 anys, i el Monra tota la vida m'ha ensenyat vídeos de Vengamonjas i tal, i és com un humor bastant semblant al nostre, però no l'acabo de pillar del tot. Ja, jo tampoc, no cregui. Jo em cau bé perquè estava allà. Llavors, per mi és com un àlbum de records. Saps? És un àlbum de records per mi, Vengamonjas. Llavors jo miro vídeos de Vengamonjas i dic, mira, aquesta era l'època... O sigui, és nostàlgia guapa. Sí, estàvem en aquest rotllo, treballàvem aquí i tenia aquesta nòvia, no? Com que te'n recordes de coses a través dels vídeos. Estava blanquejant. Sí, com te'n recordes? No, aquell dia em va pillar un blancazo. Clar, exacte. No, però això és bonic. És molt bonic, per mi. No, i tant. Jo el que no sé és el que entén la gent que no estava allà. Que te quiten lo bailado. O sigui, jo crec que... O sigui, tu com el nostre grup hem sigut pioners d'algú molt gran que després molta gent ens ha... No copiat, sinó s'ha influenciat molt amb el teu humor, molts humoristes d'aquí, amb el grup també, molts cantants s'han influenciat amb això, i mai hem sigut reconeguts com a los patrones, o sigui, com els primers. Tu no ho veus així? Però vosaltres éreu com els primers del trap en català, no? Sí. Jo crec que sí que... Jo us reconec com a tal. Bueno, sí, a mi del que m'ha arribat... Jo també et reconec a tu. El vostre que m'ha arribat és d'aquests són els pioners. No, però dic el feedback que has tingut amb la gent. El feedback, sí, bé, sí. No, se't reconeix? Tu veus que se't reconeix? A veure, és que passa una cosa, que és que en el moment en el que vam deixar de fer vídeos, fa un parell d'anys o així, que ja realment la producció veus que baixa fins a un punt de que ja es queda congelada, i de fet nosaltres mai diem com això és el final de Vengamonjas, perquè no crec que sigui el final. O sigui, el fet de que seguim els dos vius i puguem fer coses sempre està obert. Però... Què vol dir seguim els dos vius? Que si un dels dos morís, llavors podríem parlar del final de Vengamonjas. Tio, mira les sabates que... Però mira les sabates... No, tio, joder. Mira les sabates. Això vol dir, tio, que... Joder. Saps per què porto aquestes sabates? No sé, eren del teu avi? No. Me la vaig pillar per una boda. A la mateixa boda se'n va fotre. O sigui, aquestes, no sé, va ser una inversió, de dir, necessito sabates guais per casaments i tal, i vaig pillar aquestes, que devien valer una pasta. Són de pell, de veritat. I el primer dia ja se'n va borrar. O sigui, la punta... La punta que sembla que hagis pagat moltes patades... No, això va ser d'un dia. Ja s'ha quedat així per sempre. Tu has de dir que balles claqué, tio. És que aquí és on vaig. Ara mateix vinc de claqué. No, a veure. Que això és el que estava guardant per dir-te. O sigui, just ara mateix, abans de venir aquí... Jo us he dit, arribaré una mica tard, perquè a les 9 acabava la classe de claqué. Estàs fent classe de claqué? Estic fent classes de claqué. Ara, amb... Aviam, espera, és que això no ho tenia previst, però crec que el que es mereix el gomet ara és el Xavi, no? Per venir de classes de claqué, també un gomet, tio. Jo també estic obert dels gomets. Sí, no ho tenia pensat, però és que em fa molta gràcia que vinguis d'una classe de claqué. Sí, no li fiquis un verd, tio. Sí. Un groc. Molt bé. Si fas alguna cosa igual de curiosa que fer claqué, cop de puny a tothom. Jo des de fa un parell de mesos que estic apuntat a classes de claqué, una escola de dansa, i vaig cada setmana i faig el meu claqué. Molt bé. I em va fatal, realment. O sigui, no... O sigui, no se't dona bé? No se'm dona bé. Si no, no continuaràs. Bueno, sí, és com qui va al gimnàs, doncs jo vaig a claqué. No, jo no vaig al gimnàs. Ja, jo tampoc, per això algo he de fer. No, vaig veure un dia un tio ballant claqué i li vaig dir, ¿dónde se aprende esto? Hi ha claqué i claqué, O sigui, hi ha el claqué sevillano i hi ha el claqué aquest irlandès que... Jo ara faig claqué a càmera lenta. Ara m'estan ensenyant a caminar. Ho fas amb això? Clar. O et canvies de sabates? Aquestes les sabates que porto perquè no tinc sabates. Això no són sabates de claqué. Ja, però porto aquestes sabates perquè va millor... El claqué es fa sobre una... Sí, bueno, ho fem en un lloc d'aquests de ball que tenen un mirall, saps? No, això m'ho suposo. No, ho dic
Perquè soni punta tacó, punta tacó... S'ha de fer en una superfície com aquesta, dura, plana. I el tema és que jo em porto aquestes sabates perquè no tinc les sabates de claqué encara. I quin estil de música feu? No sé, funky? No sé, crec que és funky l'estil, però va canviant una mica. Més ràpid, més lent. Però avui justament ha estat el dia en el que per primer cop m'han dit a l'escola de dansa, m'han dit tenim unes sabates per tu. Perquè tenim unes del teu número. Com una introducció al cau, no? Sí, i llavors avui per primer cop... Avui t'han donat el folar. Clar. Avui per primer cop ho he fet amb les sabates de veritat que tenen la punta metàl·lica i el tacó i, hòstia, es nota la diferència, eh? De sobte ja tot llisca millor. Clar, és com si vas a escalar amb unes bombes de pela o així, o vas amb els escarpins, no?, que es diuen. Doncs, tio, aquestes sabates les he portat també amb la il·lusió de dir, a veure quan em pregunta. Perquè dic, ha sigut el primer. Ara sortirà. No, jo pensava, potser passar-ho de l'entrevista i no em diu res. Tia, et queden tot bacanes. Està guai, no? Sí. Molaria també. Potser me les poso ja a la meva vida normal. No les portes dia a dia? No. Què portes? Vas amb bambes? Bambes, sempre, sí. Quina bona paraula és bambes, eh? Que en castellà no es diu bambes. I és una paraula que... Depèn, sí, los canarios y los tenis... Però fora de Catalunya diuen zapatilles. I em sembla una merda de paraula, zapatilles, per definir el que és una bamba. A part de que els argentins, una zapatilla és una llargo. Una llargo? Sí, com un lladre? Un lladre d'aquests llargs. Una zapatilla. Doncs mira, em sembla que té més bona pinta que es digui zapatilla allò que no... Per mi, zapatilla és per anar per casa, les pantufles. Exacte. Però les bambes són les bambes. A mi és una paraula que la defenso molt. Les de quadrets, que només pillen per davant i són de felpa ben gruixuda. Clar. El món és un màster, això. Jo ja tinc un gomet. Et volia preguntar... Avui està buscant el següent, eh? Et volia preguntar sobre la col·laboració que vau tenir amb Cecily G. Cecily G. Cecily G. Cecily G o Juan... Amb ell vam gravar un capítol de Suïssa en el qual ell feia de Puigdemont i a de Suïssa es deia Buixdemont. Perquè el capítol original del Simpson tractava de que el Homer, que els Simpson de sobte tenien com a veí el president Bush, que estava jubilat. Llavors se n'anava allà. President Bush pare, el sènior. Llavors nosaltres vam dir, doncs fem la traducció aquí, que és el Puigdemont, que estava exiliat. Llavors... La comparació està una mica... Llavors era Puigdemont i va venir el Cecilio G i va ser un amor de persona. De fet era bastant tímid. Sempre he intentat canviar... L'humorista amb la música li he deixat per al Monra, al Guiu i bastants del meu grup. Però sí, amb aquests... Ja hi tornem a ser, deixa de parlar de tu, per favor, és que no pares, tio, per favor, deixa de fotre la xapa al pobre xaval. Sí, però bueno, és igual. Dos verds, per tant, això fa un groc. Un groc. És que haurien d'enganxar-se més perquè et fes... Per tant, dos grocs fan un vermell. Dos grocs fan un vermell? Dos grocs fan un vermell, ja et mereix un cop de puny. Hòstia, i ara t'he de fotre un cop de puny? Sí, tio. Me passa igual. Hòstia. Ets dretà o esquerrà? Dretà. Que cabrón. A veure, jo per què m'ho dieu vosaltres, Perquè m'obliga. Jo no vull pagar cap cop de puny. Segur? Jo volia parlar del Josep Seguí. Però és que per això t'ha de parlar ell d'ell mateix, tio, és que clar... aviam, tio, esteu d'acord o no amb l'amonestació? També no ho he dit abans. A veure, com ho fem, això? Si ell no està d'acord, em pot posar bar, i si no esteu d'acord, doncs em pagueu a mi, vale? A veure. Aquí, A veure, A veure que no hi hagi un disgust aquí. Però, de veritat... Està tot bé? Grava bé? Aquí. Cuidado... Vols fort o fluix o...? Aviam! És el primer, ara no et passis. Si després tu tens dos grogues, jo t'ho...
A veure, va. Tria l'estratègia. 3, 2, 1. Bueno, No, queda més molt fort, fluid. no, Jo més fort, pensava tio. que seria més fort. Bueno. Aquest ja m'ha agradat. Va, aquesta te la compro. Queda't el guap, perquè em Queda per aquí. sembla que un altre pilla, com a mínim. Queda per Sí. aquí. Bueno, bé. Pillaré més, ben jugat, Al tio. principi anava una mica tímid. Hemos venido a pillar, tio. I pues el Josep Seguís és la lia més que el Cecilio G, molt més. Qui? El Josep Seguí, el Mauri, el tio que estan parlant ara, la lia molt més. Amb nosaltres, almenys, la ve i va a Però gas. amb nosaltres, és que també és un atmos. El tio es posa a recitar Shakespeare com a un volum ofensiu Home, però tu has vist la decadència amb Cecilio G. i es posa a recitar Shakespeare i al final et diu això és Shakespeare, Això és Shakespeare! Això és Shakespeare, tio! I s'enfada, si et tires pets, s'enfada. I diu, hòstia, tio, és que caga com si fos gratis. Caga com si fos gratis. Caga com si fos gratis, tio! Increïble. I el trobo una mica a faltar, la veritat. Si veu això, Josep, et trobo una mica a faltar. El fet de no gravar Vengamonjas fa que hi hagi una sèrie de persones que no veig. Hòstia, anava a dir, ara l'haurà palmat i l'estarem... No, que va, no. Vale. Segueix viu. Si el tio està goig, el tio el segueixo a Instagram i l'únic que penja és de tant en tant que està a pràctiques de tir i està amb una escopeta disparant a una diana. Bueno, I és tot el contingut que ofereix, cosa que em sembla bé. Això és el pa de cada dia. Però dic, hòstia, el pavo aquest se li està anant de les mans. Hem estat un munt de rato buscant, perquè hem vist que tenies un grup de música. Jo no tinc cap grup de música. Com que? Jo no, jo de música no sé res. Per això no ho hem trobat, tio. Però algú t'ho he preguntat mai. A algun lloc hem vist que tenies un grup de música. No, Que té dibuix o alguna així? l'Esteban té un grup de música. Vale, collons, o sigui, perquè Jo no. no hi havia manera de trobar-ho, tio. No hi havia manera de trobar. Que, aviam, tu sabies alguna cosa de mi abans de venir aquí? Poca cosa. No, la de la decadència. La Clar, Pound mola- Gang, coneixia Pound Gang però no ho relacionava amb tu. Mola. Saps? Vull dir que no sabia que era la mateixa cosa. Mola perquè abans m'ha fotut un gomet groc al Monra perquè m'he oblidat d'una cosa i la cosa era que... Ja m'he tornat a oblidar. Uah, tio, que ho dius. No. Cuidado, Que... Però sí, m'he tornat a oblidar. El grup de música De de l'Esteban. veritat. és No, espera. No és perquè jo vulgui, però és que de veritat, és que Parlem del grup de música. No. m'obliguen, tio, m'obliguen. Això... Humbert, va, tio, que sóc bona persona. Humbert. Però és que no et pots oblidar tant, vull dir, per favor. És que, tio, clar, com que no tinc apuntat, jo què sé, tio, se'm va... Però tens l'ordinador aquí davant. Ja, però no... Com que no tens apuntat. No hi fa ni puta tio. Això, el més guionista és que... Sí, ha fet dues preguntes del guió i l'altre s'ha inventat, vull dir. Vale. No m'he inventat. Vols que parlem del grup de música? No. Aquí, Et diuen- aquí has venido a hablar de Faig tu una- libro. faig una mini aquí has promo. venido a hablar... Escriure sí que escrius, no? Ara no me Escric. jodas. Chetos Magazine. És el grup de música de l'Esteban, està molt bé, rock progressiu. És molt divertit. Què vol dir progressiu? Rock progressiu. Que cada vegada va... No sé molt bé o sigui, no sé les normes del rock progressiu, sé que fan virtuosisme. Però, Estan així com durant... Una mica indie. Són cançons llargues. Has de venir a veure el show que muntem. Ah, sí, clar. Tu passaràs de puta mare. M'encantaria. És com anar al Circric, Sí, el sí, cric. però sense cric. Vale. Ara començarem una secció de Helio. Hauràs de cantar tu, no sé el que hauré de cantar jo i després farem una prova fuc hormiguero Vale. que feien el Pablo Motos, tio, i aviam si surt bé. Perquè Aviam si també surt bé. potser surt un forullo pinxant pal, però bueno. Dale, que entri a l'Èlia. Canta, o sigui, ha provat aquesta merda o no? Jo no he provat aquesta merda. Això no col·loca, només et fa la veu de pitufo, aviam. No és com el Popper, tio, tranquil. Vale. Has provat el Popper? Sí.
Però col·loca molt poc. O sigui, és molt ràpid, allò. Sí. Tan bon punt t'estàs agobiant ja se t'ha baixat. Aquí està la gràcia del popper. Vale. Però això no puja com el popper. Vale. Però l'has de tragar bé. O sigui, si vols començo jo. Comença. Però clar, jo cantaré una cançó meva. Vale, jo què he de cantar? Pots una teva, tio. A l'infometa. Hòstia, però te'l fots tot, eh? D'una... Sí, som les 4. Estava engraçat. Ja m'he oblidat i així et foto un forat. Dispara mitja cosa. És que ja se m'està tornant... No, en veritat no. És que jo tinc la veu molt... Veu ja està. Jo és que tinc la veu molt ronca. Un dia vaig quedar amb una tia i em va dir tens la veu d'ultratumba. I jo, perfecte. Tira't un temazo. A veure, va. Hola. Hòstia, fica canvia, eh? Alienfumeta. Que de vez en cuando toca repostar un poquito de azúcar. Estic fent també una miqueta la veu aguda jo És que sense és la voler. mateixa, sí. Alienfumeta tiene 2 funciones en esta vida. 1, prepararte un porro. 2, fumártelo. Fuma para trabajar, trabaja para fumar, Alienfumeta, búscate una novia. Uau. Hòstia, ara ja va tornant, no? No, què dius? Això tot depèn de sencer. Joder, és que a mi em fa por, això, eh? Què dius? Tio, és que no et Que drogaré, jo soc molt aprensiu. Mira, tio, per hipocondríac ja estic jo. Jo soc molt hipocondríac i aprensiu. Sí? Allò. Aprensiu, sí, sóc aprensiu. No, A veure. ara. Alienfumeta. La tierra tiene cosas muy malas, pero marihuana la tiene la mejor. No, és que m'han de huevos quan dius això, quan vas descobrir els porros als 30, tio. Com? Sí. Però O a sigui, l'Infometa per mi ja... som- A l'Infometa jo ja estava en el fumant porros. Vull dir, potser Ara, jo aquí crec no- que va influir el fet d'inventar a l'Infometa. Ara mateix vindrà el Monra i em ficarà uns cascos amb cançons teves Vale. i jo, que no he escoltat pràcticament res, amb un fotudíssim d'Helio les hauré de cantar Vale. i tu has d'adivinar quina cançó és. Vale. De les teves, eh? Sí, perfecte. It's a matronet's world. This is a man's world. Yeah. Come on, baby. This is a man's world. No entenc res del que esteu dient. Ja està. Ja s'acaba, Woody. Vale. Joder. No, jo crec que sé quina és, eh? Digues. I diria que és It's a Midnight's World. Sí. És Sí, la va. meva preferida. Sí? La meva preferida, It's a Midnight's World. Home, no deixen caminar, no? This is a man's world! Sí, no deixen caminar. Midnight's World. Vale. Clar, És un temazo. clar, jo no És sabia que- que cantava demà. Era En meu anglès, hit, tio. Era el meu hit preferit. Hi va haver-hi molts anys que esperava el dia que sortien els hits amb una passió a l'ànima increïble. Hòstia, T'ho que dic, guai, eh? tio. Ho rebia molt Que guai. entusiasmat, de veritat, eh? Que ja sabies, el 90% dels temes ja els havies escoltat durant l'any, però bueno, igualment tenies l'emoció de que hi hagués algun que no. Joder, que guai. Sí. Vale, va. Però- Next. Estado de Wisconsin, Estados Unidos, Estado de Estado, 17,1% altitud. 89.5, dice que... 89.5. Jo no estic cantant res, tio. No sé què estic cantant, tio. Tu ja saps quina és, evidentment, perquè... És Estado de Wisconsin. És que el primer que has dit era el títol de la cançó, bàsicament. Saps? O sigui que 89.5. Aquesta és una cançó que és... No, però a què et refereixes?
és llegir la Wikipedia de Estado de Wisconsin, la informació sobre l'Estado de Wisconsin, dels Estats Units. La cançó és la Wikipedia de l'Estado de Wisconsin cantada. Aquest és un dels meus temes preferits. I és del nostre... Està increïble. M'agrada la selecció, perquè la selecció normal... ja t'ho dic. Perquè La selecció normal és molt més òbvia, i aquesta no és òbvia. Jo vaig començar a mirar-vos quan tenia, a segon d'ESO, quan tenia 12 o 13 anys, que m'ho va ensenyar un col·lega meu i jo els he seguit des de llavors. Jo estic molt... Per mi el millor vídeo de tots que teniu és l'agulla italiana, Hòstia, que guai. que és dels més rars, però és que... Bro, és que he plorat de riure moltes vegades amb aquell vídeo. Que bé. Omplo el de Jenny. Són temes obscurs, eh? Sí, M'agrada que... Ell m'ho ficava... M'agrada que Ell m'ho hi hagi ficava aquesta selecció. i no en tenia res. Igual que si tu haguessis vist els primers videoclips de la Peun que anava molt al mega de malotes, també haguessis dit, ja ves, no entenc res. Però nosaltres anàvem de malotes i vosaltres fèieu un humor que jo fumava un munt de porres, però no ho acabava d'entendre i el Monra mirava al costat i veia aquest plorant de riure i jo... I em feia molta gràcia ensenyar-li a gent que no entenia res, saps? I encara em feia més gràcia, encara veure les seves cares, era meravellós. Va, Sant Hilari, de Colombo, Sant Hilari, algú dir Sant Hilari. Tranqui, tio. Ens agafarà alguna el col·lega. Hòstia. No estic manejant. Tibidabo, tibidum, tibidabo, tibidum, tibidabo, tibidum. Que te conta gente, guay. Problemes! Problemes, ja ho crec. Però això, tio, jo aquí m'hi sumaria. Aquesta està bastant fresca. Sí, saps quina és, no? Que te conta quinte. Clar. No, tio. Estava esperant de tot menys que es digués Kunta Kinte, tio. Duríssima aquesta cançó. Joder. Però bueno, realment no té cap... Era una cançó d'anar borratxos. També el personatge, la senyora aquesta, jefaza també. La Marga, sí. Top tier, És d'aquestes persones que ara trobo a faltar. Una grande. Per què està morta? No, que va, però perquè si no és per gravar no ens veiem. Llavors, a vegades a la Marga li hem dit d'anar a sopar, però no sé per què diu que no vol que li convidem a sopar. Va, fem l'última. Vale, he de tornar a fotre'm això? Tia, que sí, home. Ja que Dale. estàs. Uau. Al límit, eh? Et tornaràs immune, l'Helio, tio. Ja no puc arreglar. Wheeler, te Música quiero, maestro. yo te agullo de noche, Uy. ¿Mofletes? Te quiero, yo te... Ah, mira, ja, vale, ja sé quina és. Ja sé quina és. ¿Qué pasa? Son ellos. No responde. Uy, Ja sé no quina és. lo siento. Ja sé quina és. Por ellos... Tio, però això sembla el musical d'Aladdin, tio. La veritat, sembla el musical d'Aladdin, tio, no entenc res. Jo diria que és... Aviam si saps el títol que teniu posat a YouTube, és això. Clar, és que el títol... Perquè a més teniu o sigui, del col·lega teniu vàries. He vist que teniu 3. El títol no sé com és, però és... Aladdin? No, és una de Willem Dafoe. Sí. Però es diu Willem Dafoe o Willem Dafoe... Es diu Willem, no sé qué, no sé cuántos. Willem te folle. como Pequeño Diablo o algo així, no? Pequeño... Ui, gomet, Gomet. Oloro gomet, Gomet, Oloro gomet, perquè són les teves pròpies Gomet, cançons, gomet. No saber les teves pròpies cançons és de gomet, A crec. veure,
No sé, a veure, he acertat la que és del Willem Dafoe. Sí, home, És la cançó romàntica. Tio, és una cançó teva, És cabrón. una cançó És que clar. romàntica de Willem Dafoe. També et dic que ens fan això a nosaltres i no encertem ni... Però, o sigui... Carita de Diablo o alguna cosa així. No, Gomet. Com es diu? És Willem Love Them. Ah, hòstia, però... És l'himno. Tu, però quantes cançons tens? Bueno, tio, aviam. Jo, a veure, són més de l'Esteban que meves, El tema és teu, per tant, Gomet, per tant, Vermet... Però, tio, que això són dos, per tant, que m'he de fotre torta, un cop de clar, puny, ara. Sí, un cop de puny. No Una te puta, te'l tio. peguen, no... Ara fotrà un cop de puny, tio. Ara, No, depenent d'això, tu pots decidir si el següent li fots més fort, si vas chilling... A veure, va, Has de jo jugar és amb que és estratègia. a la front, no? Sí. Uf, No, però no sé si estava preparat per això, Què faig? Res, mira cap allà. No, mira cap a mi. Ullo! M'ha rebotat l'ADN, Bueno, ho sento, t'han saltat fins als punts de la fimosis, no? No, està bé. Pensava que seria pitjor. Va, Però el que és que no has fet 3, 2, 1 i llavors això és el que m'ha no, per això t'he dit, mira cap allà. No, és broma. Bé, aquí està la gràcia. Perfecte. Vale, doncs ara començarem amb una altra xapa, tio, de la parra. Aquesta ja és una altra entrevista. Com vas començar a portar, tio, tot el tema de la fama amb l'Ernesto i tal? Vale, Ernesto, què vols dir? Com vaig portar la meva fama amb l'Ernesto Bueno, Sevilla? o sigui, quan veu començar a ser reconeguts, com us va sentar? Ah, bé, és una cosa... En el nostre cas és una fama molt còmoda, perquè la gent que ens reconeix no és tanta, o sigui, no és una cosa d'aquestes que t'agobie. O sigui, no és això que no pots sortir de casa... No, que va, mai ha passat això. La meva fama és sortir de casa, que no passi mai res, fins que un dia hi ha algun paio que et diu que guai. Però si Llavors és com... Si et demanen una foto pel carrer o així... Sí, si la gent és educada, que en el meu cas sempre ho són. Perquè llavors, aquella època, YouTube pagava. Bueno, no, o sigui... O sigui, veu arribar a nosaltres treure diners... als inicis eren visites, molt poques visites realment, però són poques? a la que arribàvem a, O sigui, a 1.000 o 2.000. 10.000 reproduccions ja deien, buah, tio... Però amb aquella època, amb allò ja cobraves. No, lo de cobrar va començar, crec que... El 2010, 2010, potser, por ahí. Nosaltres ja portàvem un temps. De fet, 2010 estàvem ja dient, YouTube s'ha mort. Ara passem a Vimeo, i ens vam passar a Vimeo durant una època. Veu llegir molt bé, veu llegir molt bé la història, cabrons. Que gruti. I bueno, i després vam tornar a YouTube, clar. Ha canviat... Realment ha canviat la relació que teniu ara mateix amb Vengamonjas? O sigui, sé que ha passat els anys, O sigui, jo amb cadascú l'Esteban- ha anat tirant cap al seu camí, Sí. però la relació No, de la col·legues relació- de veritat i tot... Mira, jo et diria que està millor que mai, perquè de fet, tots els anys que hem estat fent Vengamonjas, que és una feina de tot el dia, cada Però dia... o sigui, ha arribat a ser una feina o sempre ha sigut Sí. com un hobby? No, a veure, va començar més tipus hobby, però hi ha el moment aquest que comences a veure vale, que potser em puc guanyar la vida amb això. Llavors, clar, això és molt guai. I entres en aquesta rutina d'haver de produir molt i... Bueno, i sí, al final era molt de curro, al final. O sigui, l'Esteban i jo hem O currat sigui, moltíssim. sí, quan el hobby es converteix en un curro... Clar, llavors ja hi havia un moment en què veies que, hòstia, al final l'Esteban ja és un tio amb el que curro. Llavors, és veritat que des de que ja vam parar una mica la maquinària, es nota que bueno, a veure, que és normal, no? Vull dir, No, a més que sí, ja a mi- tenim una edat com també per No, o sigui, estar em guai a la passa vida. exactament el mateix a mi amb el meu soci. O sigui, heu tingut algun enfado heavy alguna vegada? Heavy no. Hem tingut els típics enfados de no veiem això igual i llavors No, però estem aquí enfado una de... miqueta... Fins aquí m'ha arribat, o sigui, s'ha acabat fins la puta polla, va. Estic fins la puta polla de tot, fins aquí m'ha arribat. No, que va, això mai. Pues és increïble, de veritat, perquè és difícil. Clar, són molts anys. Són molts anys, sí. Són molts anys, és molta confiança. Al final, un dels dos acaba explotant. No, nosaltres sempre hem tingut aquesta cosa més de parlar les coses i mira, això no m'ha molat molt i tal, i vale, hòstia, perdona. És com...
Però, Hem estat més així, és que nosaltres. com m'ho expliques, sona una mica... Nosaltres, quan diem això no m'agrada, totes. Com? Totes? O sigui, sí, no... A part de que jo sempre tothom es pensa que jo parlo malament, que hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no, però ja tot el que digui se l'ha utilitzat a la meva contra. Vale. I portem molts anys i ara vale, sí, merec un puto moment. Sí, és que, tio, ja ho saps, és que no t'ho Ara he de ja dir. gomet. Vull dir, de veritat, intento no donar-te'n molts, però és que ja t'ho... Però aquest és un gomet ja molt intern, perquè jo no l'entenc, aquest gomet. No. Tornava passa? a estar... Però estava parlant- És que, esclar, si tu tinguessis el guió davant, veuries que és que t'ha fet una pregunta i portat un quart d'hora delirant ell sol. vale. I ara ja tornaves a estar explicant la seva puta vida, bro. Deixa d'explicar ja, la teva ja. vida, Gudí, que ja ens la sabem. Vale, Ara te'ls acumulo, vale? Ara Això ja tens és dos un que groc. fan un groc. Groc, vale. vale. Un altre groc i tortita. Encara queda. I estàs en un estat per vale? A la següent és un groc, ja aviso. Vale, perfecte. Les emocions, estem parlant de les emocions. I del treball en Les equip. emocions ja has vist, tio, els meus col·legues, tio, em volen penjar, tio, em volen penjar. El treball en equip. A mi m'agrada molt la feina en equip. La cosa és que jo t'he seguit bastant poquet, el meu col·lega, el Montres Trapi Júnior, t'ha seguit un muntó durant tota la vida i jo m'ho he tragat amb patates, sempre. Fumat, begut, però no he acabat d'entendre del tot i que hi ha algunes coses que sí que m'han fet gràcia, però vídeos llargs no els acabo d'entendre. També potser era una part meva que no la volia, no era el moment per entendre-ho, jo vaig deixar de fumar porros, llavors moltes coses no feien tanta gràcia. Reiteració. Hòstia, Mira, és que no, aquesta no me l'he explicat. Si tu no et semblen molt bé les meves, també em podeu penalitzar a mi i em pagueu un cop de puny, vale? No, jo Però, no. bro, estava reiterant-se. Hòstia. Estàs d'acord o no? Reiteració. No, Sí, no, això a veure. podeu invocar el Una bar. verda, una verda. Podeu invocar el bar, i si esteu d'acord amb que m'he equivocat amb la meva d'esto, em pagueu a mi. No, També és no. possible, vale? Però... Va, Què? sí, Va, doncs lo rebaixo a verda, vale? Anava a fotre groga. Però anàvem cap a un lloc interessant. Sí, Què era el que volia dir? Ja no me'n recordo, perquè després tu has escrit Sí, he escrit i un parell de fa novel·les. poquet has tret un llibre. Sí. Com es diu? Fer promo. Mira, quina és la càmera? Aquella? Aquesta és la meva, no? Sí. Quemar dinero, es diu. ¿Qué más dinero? Quemar dinero. Tio, la veritat... Tio. Cremar diners, en català, a veure quan No, la ho has de dir en tradueixen. anglès, que és com ven, en català. O sigui, no hi ha versió en català i en castellà? Hi ha versió únicament en castellà, perquè no hi ha cap traducció encara. Cremar diners? Cremar diners seria la traducció, però no existeix. No, però vull dir que has fet... He cremat diners. No, collons, jo sí que el rei de cremar diners. Però que no has tret... No hi ha llibres en català, estan tots en castellà, llavors és quemar diners. Correcte. Pues ara donarem pas a la secció del meu soci, que això només pràcticament no, és exclusiu només per als que paguen el Patreon i tal, Vale. i el meu soci vol saber, vol catalogar-te a quin nivell d'actor ets. Vale. I sobretot sabent que abans t'he preguntat què odies més en aquest món i has dit la seva, aquí comença la secció! Hòstia puta. Ara sí, ara sí. Què t'ha dit el doctor? M'ha dit que m'han d'arrencar una orella. Que tenies otitis? Sí. Otitis, tenia. En anglès, otitis. Estaves parlant amb un fill i la broma ha sortit bé. T'han dit que és més infèrtil que una planta de Monsanto. Joder, macho. Ara sí, Hòstia puta. Ara sí que estic plorant. Ara sí que estic plorant. Hòstia.
Estic plorant de veritat, eh? No, ja veig, tio, però mira. Mare meva. De viejo, tio. Bueno, pels que no sou Patreons, us acabeu de perdre una seccionaca que flipes. Uah. Jo només diré resultats. He acabat Tenim plorant. a un xaval plorant i un altre que vol un cop de puny més a la cara. Uah, ha estat molt emotiu, eh? És el moment, on està el quan? Uf. Heu de pagar el Patreon, perquè ha valgut la pena. Aquí. A mi m'ha sigut S'ha obert. Ha sigut Ha explicat coses que no havia explicat mai. Ha sigut terapèutic. Bastant heavy, la veritat. Joder, que fort. Llavors, això... Hòstia, que li he de fotre una hòstia ara. Sí. Aquí vols, eh? Bueno, a veure, altra? Millor? Sí, clar que millor, tio, joder. 2 més 2, 22. Mare meva. Ara tindré tot el frontón vermell, tio. O sigui, volíem fer unes peleites del rotllo panorama català, Sí? saps? El que fa l'Ibai, però Vale. més sang i fetge, menys controlat. Si algun es queden així, pues... Jo ja estic a les Bahamas, saps? Clar. Amb qui et pagaries? Tu? Amb qui em pagaria Sí. del panorama català? Hipotèticament, potser segurament si t'ho pregunto en sèrio, em diràs, no, tio, no tinc ganes de pagar-me amb ningú. Però hipotèticament, dintre del panorama català, TV3, no sé què i tal, segur que hi ha algú que li tens una mica de ràbia. O que... Sí, ja m'entens. Sí, t'entenc. Que li fotries una bufetada amb la mà oberta. Digue-ho. Em surt la Laura Escanes, tio. La Laura Escanes és la que estava amb el Risto Mejide? Sí, tio. Clar, però... Em cau malament, tio. És com... Bueno, jo soc feminista i sempre he dit que... Sí, a veure, no... Si un home o una dona o un gos em mossega, jo li fotré una patada. No, a veure, jo no, ja et dic, No, si està no si tinc està ganes de pactat. pagar la Laura Escanes realment, però si em preguntes que- quina sí. persona et fa mania... Que sí, que et crea rebuig, tio, que... Sí. La Laura veritat no Escanes la em- segueixo molt, però Em t'entenc fa molt de pal, perfectament. Laura Escanes. A part, és això, o sigui, ara mateix TV3 han agafat moltes persones espanyoles, o sigui, no, catalanes, catalanoparlants, i les han embotit a TV3, com aquesta mateixa. Sí. Bueno, i Risto Mejide és català, realment, no? Esto me queda un pèl... Risto Mejide, sí, jo em fotria d'hòsties a Risto Mejide. Jo també. Sí, segurament guanyaria ell, però No, perquè jo no sóc una persona no gens, crec que dius. gens atlètica ni combativa, però Però- Risto però- Mejide em fa més ràbia que ningú. Quina és la teva orientació sexual i política? Orientació política. No, sí. Bueno, sí. Bueno, És que hi ha vegades que van lligades. a l'esquerra, no? Bueno, seria cap aquí. Depèn de la càmera, no? Clar. Clar, si per la gent que ho està veient seria cap aquí, per mi és cap aquí. No, la teva esquerra sempre serà la teva esquerra. tio. Esquerra. No sé, a qui votaria ara mateix? Jo crec que la CUP, no? Que la CUP és La CUP és una enganyifa dels de... És una enganyifa. Bueno, no, perquè els ideals estan bé, però han fallat com a col·lectiu. Entre ells han fallat. El PACMA, jo votaria el PACMA. La meva orientació, en realitat, jo he votat bastantes vegades al PACMA, tio. Clar. No sé què implica això, realment. Però penso, si treuen El els... PACMA és el dels animals? Sí. Clar, Si treuen els toros... Ets vegano, ets vegetarià? No, però- Tu bé que et fots un Però entrecot, penso, tio, de mig quilo. si treuen els toros, ja està bé. Jo sempre he dit que votar el PACMA, jo sempre he dit, el PACMA és el nou Vox. el siguiente Vox. Com que quan comenci a sortir PACMA com en plan de... Cada cop té més vots, La gent que vota PACMA la gent dirà, hòstia, cuidao. és bastant com votar en blanc. Sí, en realitat sí. O sigui... Però una cosa de les corrides de toros, no sé què, les vaquilles i tal, una cosa és acabar
apunyalant-lo amb 400 Clar. espases, tallant-li les orelles, la cua i no sé què, i l'altra cosa és esquivar-s'ho i tal. Ja. No ho trobo... No, Però no tu trobo- dius que la CUP és una enganyifa? No, dic que no s'han posat d'acord en els últims anys entre Però lo de ells, no, i llavors... però lo de no ens posar-se enfadem. d'acord, lo de no posar-se d'acord em sembla que en realitat és natural, no? O sigui, Sí. vull dir, Però si no es posen d'acord entre ells, Ja, entenc. nosaltres al poble estem ben liats. entenc que no és pràctic, però hi ha un punt de dir, bueno, ja, però és que no és fàcil. I tota la teva incorporació, tot el que has tingut a veure amb TV3 i tal, com ha sortit de respaldat? De respaldat. O d'escaldat? Ah, no, bueno, jo de fet ara mateix surto al programa Està passant a TV3. De fet, no havia treballat abans a TV3. Ara mateix és el meu primer cop. De guionista sí. De guionista... Si no tinc com? mal entès, A fa on? molts anys. A la zona franca i tal va sortir de... O sigui, A Zona havia Franca fet de em guionista van convidar... Silenci a I, TV3, he inclús, vist. Ah, no, que va, Silenci vaig anar de convidat i ja està. inclús a la Resistència també havies fet de guionista. Bueno, en Resistència estic ara. Estic a la Revuelta. Ara el que és TV1, no? Sí, ara estic allà. Però sí, i a TV3, a l'APM fèiem reportatges a l'Esteban i jo, però no era com treballar a TV3, realment nosaltres fèiem la nostra moguda i l'enviàvem i ja està. O No sigui, era... projecte, el vens... el Sí, projecte- no era... No hi havia la sensació que estaves ficat allà. Clar, o sigui, no tenies un sou. Bueno, o sigui, sí, pagaven per Et pagaven com per peça. treball, per projecte. Sí, exacte. Però ara sí, ara el de l'està passant... Lo d'estar passant no tinc ni idea, és que ara mateix la gent no mira la tele, Ja. o sigui, es fot Netflix, no sé què, pam... Què és No, no, l'està sí. passant? Programa d'actualitat, vespre, Vale, doncs, una mica de conya... o sigui, és I com... està bé, hi ha bon ambient i vaig allà... O sigui, són Acabo com- de començar, realment no tinc una experiència gaire... O sigui, no et podria dir molt. Però són notícies d'actualitat amb un punt d'humor. Vale, vale. No, t'ho dic perquè ara ja ningú mira i... Ningú mira, no, tio. Segueix les, O sigui, ningú de la gent... o sigui, jo miro... segueix les preguntes sobre TV3. O sigui, t'has sentit alguna vegada cohibit el dir alguna cosa a TV3 sabent que et repercutirà o et traurà del puesto de treball? No. De fet, si fos així, ara no podria estar aquí, tampoc. O sigui, No, aquí sí que podries estar. clar, però el fet d'estar aquí ja em portaria problemes. Exacte. No, però L'has clavat, l'has clavat. en realitat, és que ja et dic, porto tan poc temps que no tinc una experiència I realment a l'hora de I crear per altra guions banda, i tal, vas una miqueta amb ojo? no, o sigui, per altra banda, no m'he trobat mai en situacions així, perquè també jo no vaig buscant tampoc el conflicte. A l'estira i arronsa. No, però, bueno, o sigui, però tot i així em sento lliure de dir les borrades que vull. De fet, treballant de guió a la Resistència i ara a la Revuelta, sempre tot... Ha canviat o no? No, O sigui, de filtros, no, les dinàmiques... d'animalades que pots dir. Què va. De fet, ara mateix noto que és més divertit encara, com l'experiència de proposar idees Però i... imagina't el nivell que hem arribat, que... O sigui, la tele estava tan feta una merda i tal, tan censurada i tot, que ho han portat a TV1 i els han dit, no, teniu llibertat absoluta. Sí. O sigui, Bueno, a veure, llibertat absoluta també això per sent mi és conscients de puta mare perquè a poc anem tirant endavant Sí. i hi ha més llibertat d'expressió. Clar, o sigui, la revuelta és un símptoma bo de com estan les coses. Sobretot el fet de que estigui superant audiència a l'Hormiguero. Em sembla que és molt bona senyal perquè és un rotllo, hòstia, al final també hi ha un públic per això, vull dir, no és una cosa underground. Pues ara mateix entrarà Monras Travis Jr. Hòstia, a fer... Quant de temps, petitos? Com li diuen la teva secció? Sin ánimo de lucro.
Lucro. Que dius, senyor Xavier? Sense ànim de lucre, tu. Què tal, Sí, tio? quin guà, no voldràs una per casualitat? No. Tens un gomet vermell? Te l'han cobrat ja? Estic bé. Què m'he de He posat aquí el xicle, aquest. Molt bé. vestir? Per saboritzar, no? El Que xiclet tingui gust aquest me l'he posat eucaliptus. aquí. Bueno, joves, soc aquí, al Monra, faig la meva secció habitual, sin ánimo de lucro, et sona el tema sin ánimo de lucro? El tall aquell de l'APM... Sí, clar. Home, El tio aquell que treballat a la pregunta. PM. Sí. Exacte, doncs d'això va, vale? Són preguntes de o això, Vale, més o menys absurdes, sí, pots argumentar, pots no argumentar, fes el que et vingui de gust, vale. simplement respon, vale? Comencem. Una pizza o una tortilla de patata? Una tortilla de patata... No, era l'altra, és una pizza. Una pizza, sí. Una pizza, clar, sempre. Una bicicleta o una marca pedales? Una bicicleta o una barca pedal? Sí. Una bicicleta. ¿Tener que devolver 7 cajas de valerianas o una pizza? Una No se sap si les cajas estan buides o estan plenes, Ja. Però, Jo sempre, una pizza sempre sí, guanya és tot. que jo no entenc la gent que tria l'altra. Tu has de tornar 7 caixes de valerianes, que potser no les tens, això vol dir que les has d'anar a comprar. Vull dir, Clar. no, és una moguda. O les tens buides. Sí, Sempre jo no una tinc pizza, caixes de sempre. valerianes. Bueno, fricandó amb mandonguilles amb sèpia. Mandonguilles. Ous remenats o la barbatilla? Què? Ous remenats o la barbeta? Ous remenats. Vale. Però la barbeta què vol dir? Que ve La un... barbeta La vol dir... barreta vol dir plas, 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 Un plas, mortadelo. plas, plas. Deixa el plas. No és mortadelo, és plas. No, el remenats, perquè l'altre em sembla una mica traumàtica. Bueno, no sé, és la... Que vingui algú. No sé si ho reps, si ho saps... Qui rep, qui Per dona... gustos colors. President del Barça de Catalunya. Qui, jo? Sí. A Catalunya. Catalunya independent, però a favor del genocidi de Palestina Hòstia. o una barca pedales? Una barca pedales. Clarament. Seny o rauxa? Rauxa. Vale, perfecte. Menjar-li la polla al Messi o el pussy a l'Ayuso? Pussy a l'Ayuso. Vale. Duchaja o Vladimir? Perdona? Duchaja o Vladimir? Què és dutxaja? Dutxaja, és una dutxa i una Amb paja. sí. I Vladimir és una paja i a dormir. Exacte. Això és. Una dutxa i una paja o O Vladimir, una la paja de i dormir? És la de presó. La de la saps? dutxa. La de la dutxa, joder. Sí. La polla ben neta ja, com que fa, No, sí, fa jo goig. el de fer-me palles a la dutxa és una cosa que no... Però al final del dia d'anar a dormir també està bé, però és veritat que Falta de porros, pajes. clar, me'n vaig més atordit. Joder, sí, és que... M'agrada la de la dutxa. Perfecte. Branch o esmorzar de forquilla? Esmorzar de forquilla, bueno, a veure... No, He de a ser veure què? sincer, branch. Branch, a vegades tu, Jo- vostè... Jo soc més de branch. Jo treballo en un branch, ara, i em fa un fàstic increïble treballar. A veure, no, la O sigui, a tu resposta... t'agrada la tostadita amb un ou potser i aguacate De fet, per sobre. avui mateix he esmorzat aquesta moguda. Sí. És que sou bastants pre-hipsters, no? Sou com Sí, hipsters tio. abans dels hipsters, ara que ho Llavors, penso. llavors clar, no puc mentir. És Clar, així. no, m'agrada la sinceritat. Sap greu, però Junqueras o Puigdemont? Junqueras. Sí? El vaig veure al Cruïlla un dia. Ah, ja per això, ja està. Ja te l'ho visto, Tengui, no? Te'l vas apuntar... Acabava de sortir de la presó i estava al Cruïlla. I vaig dir, mira, Una bèstia, no? directo from jail. Ets l'únic presidiari o expresidiari que has conegut o n'has conegut algun més? El Cecilio, G. De fet, el Junqueras no el vaig Tot conèixer. queda a casa, tot queda a casa. Simplement el vaig veure. Fills o mascotes? Fills. Vale. Doncs, bueno, que té 40 tacos en breus, Tete? Espera. He de fotre les piles. Espera, que això vol dir... Clar, perquè abans li he preguntat, t'acabes de tragar el xicle? No, Abans t'he preguntat això de si eres infèrtil i... Això vol dir que potser l'esteu buscant? Quants anys té la teva parella? potser. Està a la meitat de la Tu tens trentena. 39, Jo tinc 39, ja és una mica més jove. 37, 36. 36. Bueno, tu no, però digue-li a la Xurri que tic-tac, tic-tac. No, a veure, ja hi ha un projecte. Vale, ja del un Xavi, projecte. tic-tac, tic-tac. L'esteu buscant o no? Bueno, No teniu ni gat ni gos? mig, no tenim ni gat ni gos. O sigui, perquè ara realment només pots tenir com mascota gat i gos. Ja. No pots Però tenir... no són mascotes? No, ja Ja no es considera mascota? No, ja I no si avui pots... una iguana? No, No és una no, la meva ja no, mascota, no, és la ja meva no companya de vida, pots com tenir, ja no pots tenir. Ah, no, res. Res.
res. I després, si no pots tenir ni gallines ni merdes d'aquestes. Ja. Next. Pinça birmana o cantimplora? Pinça birmana, que és algo dels collons. És que jo, pel que tinc... O sigui, hi ha diferents interpretacions, he descobert allà. Pinça birmana és quan li fas la pinça a la xavala mentre t'està menjant la polla perquè no tingui escapatòria, com si diguéssim. O sigui, Hòstia, no sabia això. I la cantimplora és trobar a una senyora molt robusta que t'agafi, t'aixequi, se't col·loqui a aquesta alçada i et mengi la polla així. Hombre, la cantimplora. Que sí? Clar, tio. L'altra em semblava opressiva. Sí, exacte. La cantimplora és com... Sembla una actuació de circ, trobo. Uau. O sigui, la pinza mi hermana és quan la tens morcillona i li entres en a la boca, llavors fas el mataleón i ja es va fent gran i... Hòstia, però requereix de molta feina, eh? Sí. Jo prefereixo l'altra. Jo no seria més senzill, també, sincerament, no... Però bueno, és una fantasia, eh? Pa amb tomàquet, sí. Pa amb tomàquet amb sal o sense? Amb sal. Hi ha gent, vamos, imbècil. No direm res més. Messi o Guardiola? Messi. Vale. Iaies amb el pèl blau o empresaris amb patinet elèctric? Iaies amb pèl blau O empresaris amb patinet elèctric? empresàries amb patinet elèctric, suposo. Sí, molen més. Les iaies quin és del el pèl criteri blau... per triar aquesta- Les iaies del pèl blau no és que tingui res en contra, però hi ha alguna raro allà, com de... Per què blau? Semblen simpàtiques i després Sí. estan com bastant enfadats amb la vida, no sé per què. Tenen Per un què blau? rencor, sí. Què és per la vulma? Que... No, aviam, una cosa és si et diuen lesbianes amb el pèl blau o empresaris amb patinet, canvia la cosa, perquè Clar. els dos es mereixen guillotina a la plaça Mayor. Aquesta què respons? Què prefereixes, lesbianes amb el pèl blau o empresaris amb patinet? Les lesbianes. Sí. Sí. No, Però els empresaris en patinet, pues... No, perquè no... però Fotre's amb una iaia que li ve de gust portar el pèl blau és una iaia... és el que diu ell, per què portes el pèl blau? O sigui, no, Bueno, és un moment raro per prendre decisions tan arriscades. saps? Sí, però no té, bueno, no té res a No, veure. No passa res, que estan llegint del color que Sí, vulguin. que sí, però és raro. És com, per Però què? és com que és No, una... però platejat és del pèl... Tinc un munt de canes i en comptes d'amagar-les, les potencio Clar. i me les faig platejar. Sembla bé. És Estic diferent. a punt de donar-te un altre comet, Udi, perquè te l'estàs buscant, però bueno, és igual. Guerra d'Ucrània o genocidi de Palestina? Què vol dir això? Aquesta pregunta? Tu mateix... O sigui, què prefereixo que es succeeixi? No, què prefereixes? Què odies més? Què odies Qui et cau pitjor? Quina... O què et fa més gràcia? a veure, Quina et fa més gràcia? Quines paraules sumen... Saps el pal... Em cau pitjor el genocidi de Palestina, perquè Va. és una I si tu locura, haguessis de realment. participar en un dels dos eventos, en quin preferiries participar? Eventos, tio. Clar, tio. Eventos. Suposo, Eventos. Aneu a eventi mundial. suposo que preferiria... O sigui, formaries files. Suposo que... No, clar, o sigui, per mi no. Aviam, en però quin conflicte participaries? Comencem per aquí. en quin conflicte Quin participaria? et molaria més participar? Què vols dir? A la guerra d'Ucrània o al genocidi? Vale, només hi ha aquestes dues. Sí. Suposo que la guerra d'Ucrània, per I en un quin fet de que... bàndol? Per el fet de que l'altra és super sanguinària. Què t'agradaria, ser rus o ser ucraïnès en aquesta guerra? O sigui, aniries preferiries? amb el Putin o... Suposo que seria... O sigui, és que és una mica la pregunta del Brancho, del... Sí. O sigui, no hi ha resposta bona. O sigui, I la gent suposo que seria... insultarà i dirà de tot. No, però és que l'exèrcit rus es veu que és una locura, eh? De que està guapo o de que estan... No, de que es veu que el Putin el que està fent és que està fotent a mogollon de soldats, com rotllo una quantitat exagerada de soldats, inclús gent que no vol anar a la guerra, els obliga i tal. El mateix que hem Perquè- viscut aquí, eh? Sí, però que els està guanyant per número, saps? O sigui que l'exèrcit ucraïnès té menys baixes, crec, però l'exèrcit rus són tan totxos que tenen més baixes, però van avançant. Citant un gran filòsof, hay mucho ruso en Rússia, no? Clar. Això se sol dir, és una cosa Però Però el que diu, sí que hi ha vídeos d'un francotirador d'Ucrània que ha fotut 28 baixes
en 2 dies... Sí, el 8 de la Però perquè es veu que van a sac... O sigui, es veu que el Putin diu, no, envieu a... És l'estilo xino, somos más, pues és igual, ens morirem més, però és que és igual, som més. Clar, exacte. Guanyarem per massa, saps? Suposo que seria l'exèrcit... Un atac zombi, no? Del qual som tants que al final et guanyem perquè és que són molts. Clar, jo suposo que aniríem a l'exèrcit ucraïnès, llavors, per un tema de, bueno... També Ja sabeu, contacteu-lo, vale? Exèrcit d'Ucrània, es vol allistar les vostres files, ho acaba de dir, clar i català. I també hi ha una llegenda urbana que deia que a l'hora de la pandèmia, o sigui, en el temps de la pandèmia, Putin deixava anar als carrers tigres. Què diu? Sí. A l'hora de... Aquí hi havia toca de queda, allà hi havia tigres pel carrer perquè ningú sortia del carrer. Això és una llegenda urbana, no se sap ben bé si és veritat o no. Se'l mereix o no? Aviam, No, m'ha semblat una bona dada. A mi m'agrada. És veritat, és que m'havia oblidat que tots els vídeos que heu vist de tigres passejant per les ciutats de Rússia no són A cap mi m'agrada. muntatge. He dit que és una llegenda urbana. Vale, ja, però joder. M'agrada aquesta llegenda. Home, sí, és curiosa com a llegenda urbana. Vale. Ar o el hormiguero? Ar és Ana Rosa. El hormiguero. Sí? Sí, més que res perquè Ana Rosa no l'he vist mai. Morir-te tu o que es mori l'Ernesto? Quin Ernesto? El teu col·lega. Ernesto Sevilla? No. Quin No es diu Ernesto? Ernesto, es diu Ah, l'Esteban? Esteban, bro, ho sento. Ah, vale. Sento l'Esteban, de veritat, abans us he sí seguit que- molt, però és que... I ell també, és que jo sempre li dic Ernesto, Esteban, pobre, ho sento, tio. Morir-me És jo, que es culpa meva mori... el seu error davant. Hauria de posar jo un gomet i m'hauria de poder pagar. És que et moris tu o que es mori l'Esteban. Ara mateix... Que em mori jo. Em mori jo, clarament. Vale. M'agradaria veure l'Esteban al meu funeral. Això és una cosa que m'agradaria veure. Però ja estaràs... Em fa ràbia no poder-ho veure. Home, has de fer la típica de fer veure que et mors. Però típica. m'agradaria veure. No, molt típic, però ho ha fet. Hòstia, què passa? Ah, mira. Aixeca. Un lo vermell, eh? Ja, tio, és que... Clar, directe. Vale, doncs molt bé. Doncs molt bé, el següent programa ja hi veuràs. Imbècil. Cantar o fer l'humorista? Fer l'humorista. Perfecte. Cantar, no tinc És ni que puta hem dit que idea. hem descobert que no tenies cap grup. Clar, aquesta pregunta anava quan ens pensàvem que tenies un grup. Ara hem No, descobert que home, no. però tio, sí que Per cantar tant- ha fet temes. No em veus ni cap Heu vist que ara li he pogut ficar un gomet vermell, així que... Quan peses tu? No tinc ni idea. Aviam, sí, més o menys. No tinc ni idea. 80 quilos, no sé. No, a mi m'ho preguntes, tio, jo què sé. Vale, però pega al front. Bueno, sí. Ho veus? És fort com un roure. És fort com un roure. I avui hem finalitzat un altre capítol, un altre programa de la decadència amb Xavi Daura. Ha sigut un puto plaer tenir-te aquí. Ha sigut Benvingut, tio. Ha sigut increïble. És el primer i espero que no sigui l'últim. Així que ens veiem en el pròxim programa. Let's get it! Tothom a pagar Patreon, que si no, això s'acaba. Let's get it! Molto!